Si t'agrada la música, no tens diners i fuges dels circuits comercials, tens l'oportunitat de veure publicada la teua maqueta gràcies a DIT, un nou segell musical creat per artistes de Xàtiva que treballa en base a la col·laboració entre els participants. Som un conjunt d'amics que ens trobem vinculats d'una forma o altra en el panorama musical i va ser degut a les pròpies dificultats que experimentàvem en la nostra pell a l'hora de tant de tindre un local d'assaig com aconseguir bons instruments i tot el material necessari i ja no dir com fer arribar el nostre treball a oïdes de la gent. El projecte es basa sobretot en la solidaritat entre grups i gent que forma part de l'escena musical arreu del País Valencià. Així que, bàsicament, la idea és funcionar de forma solidària i cooperativa entre totes les bandes i tots els components per a poder estructurar una escena musical un poc alternativa a l'actual, que és una escena comercial i que es basa sobretot en interessos capitalistes. De moment basen la seva publicitat en el boca a boca, presenten la seva iniciativa entre agrupacions juvenils i aposten per la col·laboració de tots per portar endavant una idea. El que oferim bàsicament seria recursos econòmics per a que els grups puguin finançar els seus treballs, encara que hi ha que dir que en unes limitacions importants perquè acabem de començar i encara no s'han establert. Es pot contactar amb nosaltres mitjançant correu electrònic, que és ditfemojunts@gmail.com, tot això tot junt. I també mitjançant Bandcamp, que és una xarxa social on nosaltres fem la lliure difusió dels treballs dels grups ja integrants en el segell. L'Ateneu Popular d'Ontinyent ha acollit una de les primeres reunions informatives i a la vista dels resultats sembla que la resposta seguirà sent multitudinària.